Doncs la particularitat que té aquesta malaltia, que és una cosa bona, és que tu cada dia quan t'aixeques i a migdia i a mitja tarda t'has de preguntar com estic avui? Què he fet avui? Avui he fet això. Això significa que la cosa va bé. O avui has dormit, t'has aixecat a les 11 del matí, després no has tingut ganes d'anar al gimnàs. Cada dia t'has de preguntar com estàs, no? Considero que també és jugar una mica amb la conducta, és a dir, m'aixecar-te moltíssim al cap de això que estàs pensant és mentida. Llavors, acceptar en el moment en què ja ho tens bastant superat, això no són símptomes, sóc així. M'han ingressat sempre a l'abril i llavors jo ja estic patint i dient, bueno, ve la primavera, has d'estar tranquil·la, vale que tothom està més content i que la naturalesa parla, però tu has d'estar tranquil·la, no? Jo ja em vaig intentant consciència. Però, clar, també hi ha por, perquè com ja has estat allà dalt, quan estàs una mica dalt, quan estàs una mica més content de lo normal, dius, ui, mal assumpto, aquí voy a subir a una mania. I clar, això és molt dolent perquè no et deixes estar content, saps? La conclusió que he arribat quan ho tens ja una mica mastegat i controlat, dir res. És a dir, vale, estic contenta. Ara què anava a fer? Ostres, em anava a dutxar, doncs em vaig a dutxar. Poses a cantar a la dutxa. Vull dir, no donar-li voltes. O vas a veure la psiquiatra, que et toqui la medicació, en cas que te la prenguis i estigui desnivellada, o si te l'has deixat te la tornes a prendre, i també una mica el reforç psicològic que et puguis donar tu, o que puguis explicar-li a la familiar, i sobretot que no sigui un tema tabú, que tu puguis dir, ostres, estic malament, ho tracto amb naturalitat, necessito ajuda, la demano, demanar ajuda i acceptar-la, sempre. Hi ha coses que canvien. Llavors has de com tornar un altre cop a engegar la teva vida després d'una cosa així, no? Com començar de zero. Jo me'n recordo d'estar al sofà amb la meva mare i ma germana per allà i el nòvio de la meva mare i jo cridant i plorant desesperadíssima, dient no vull. Per què m'ha tocat això a mi? No vull. I tirar-me dient no vull mitja hora i plorant no sé quan amb un diazepam per calmar-me. Però són moments. Llavors, a l'endemà ja veus les coses diferents. I si no les veus diferents, com diria la meva psicòloga, treu-te el pijama i posa't roba de carrer. Que sembla una tonteria també, però vulguis o no, la conducta també ajuda molt al pensament, és a dir, jo crec que són les dues coses. Llavors, superar-ho, doncs ara mateix considero que sí. És possible, que no hi ha dubte que és possible, sempre quan tu treballis. Que hi hagi control, però que també hi hagi molt de carinyo i molt d'afecte, això els diria. Que no s'oblidin, que no estiguin només en el control. Llavors també és molt important que la família no etiqueti la persona, que no hi hagi sobreprotecció, perquè si hi ha sobreprotecció el que estàs fent és limitant-te. Això que diuen tens uns límits, jo de límits ara mateix no en veig, demà no ho sé, però ara mateix no en veig.